Ai, això està molt enganxat. Josep, vens aquí amb mi? Bon dia, faig un petit apunt sobre un tema que és d'actualitat, que per nosaltres a Catalunya ho és des de fa molt de temps, i després en Josep ens farà 5 cèntims molt ràpidament de la PL que presentem i que defensem aquesta tarda perquè s'admeti a tràmit. Existeix una realitat que molts denunciem cada dia, i és que el govern espanyol inverteix molts diners o es gasta i malgasta